I encara parlant de Movem Tortosa, la formació eixampla les seues bases com a formació amb la creació d'una secció juvenil. Una desena de membres integren el col·lectiu Joves de Movem Tortosa, al capdavant del qual hi figuren Albert Forcadell i Núria Caro com a coordinadors. El grup comparteix la ideologia i els fonaments de la formació política tortosina en els eixos de progrés, esquerres, ecologista i feminista. Una de les idees principals del naixement d'aquesta secció és ajudar a regenerar la política de manera que l'ètica en sigui el pilar fonamental. Joves de Movem Tortosa han previst per al 23 de desembre una de les seues primeres activitats públiques, la recollida de joguets no bèl·lics ni sexistes que posteriorment seran destinats a una ONG. Un dels coordinadors explicava d'aquesta manera el plantejament del nou col·lectiu. Volem ser un impuls perquè el jovent tortosí s'involucre en la vida política del seu territori. Forme part de la lluita pels seus drets i la defensa del medi ambient, coses tan necessàries aquests dies. Joves de Movem Tortosa tenim quatre eixos principals. Una nova economia del bé comú i sostenible, la defensa del medi ambient, la justícia social i el treball actiu per a la millora de la nostra ciutat. El naixement d'aquestes joventuts demostra que el projecte polític de Movem Tortosa és un projecte que ha nascut en èxit i que té molt de futur, i a pocs mesos de les eleccions municipals, després d'haver obtingut uns resultats molt bons, fa un pas més i se crea aquesta secció amb tots aquests joves que volen donar suport a Movem Tortosa i que volen col·laborar, posant de relleu, no?, la importància també de participar en la política des de la joventut.